Hola, em dic Dani, som de Omad Games. Soc el Martí Valverde, de Gatera Studio. Omad Games som una empresa del sector de videojocs. Som una empresa de nova creació. Estem fent un videojoc que es diu The Midnight Barber. Gatera Studio som una empresa d'aquí a Barcelona que ens dediquem a fer jocs propis, normalment narratius i musicals, com Antro. Buscant finançament, vam dir de quina manera podem tirar endavant aquests anys, no? Sense haver de buscar un inversor directament que ens digui com hem de fer les coses o no ens deixi el poder de decisió, i vam trobar aquest préstec i ens ha anat molt bé. El préstec participatiu ens permetrà dedicar-nos full time al projecte, a fer créixer l'empresa i fer una mica de business development a diferents events internacionals. Poder tirar endavant aquest desenvolupament del videojoc, poder impulsar l'empresa i enfocar-nos en el que volíem i havíem de fer, que era acabar el joc, i sobretot això, per constituir-nos i poder començar amb unes bases ben sentades. Tenir el préstec concedit ens ha facilitat algunes conversacions amb publishers perquè nosaltres ja tenim una inversor inicial. T'obre una mica més la porta. La facilitat de comunicació, la proximitat que hi ha hagut per demanar l'ajuda, de com gestionar-la, ens ha permès créixer, ens ha permès fer accions de màrqueting, de localització, també de desenvolupament, que sense aquest préstec no ho haguéssim pogut fer.